depressió, angoixa, nervis, gent que corre sense rumb. Ara el poble mana, ara el poble demana diversions barates. Diversions barates. Episodi menys 10. Menys 10. Menys 10. Menys 10. L'amistat. Amics n'hi ha de molts tipus, de bons, de generosos, però tots tenim aquell amic que és un autèntic porc. Si convideu a un amic a pujar al vostre cotxe, sobretot fixeu-vos-hi bé que no dugui cap explosiu a les mans. Un amic de debò és aquell que us ajuda a fer un trasllat de mobles. Nou de cada 10 metges recomanen no tenir amics a qui els hi agradi el risc. La intel·ligència està sobrevalorada, sobretot quan el que tenim és bona voluntat. Avui només hem parlat de l'amistat. En algun altre capítol parlarem de política. Fins llavors, au reveure! Fill de puta, volessin no veuríem mai el sol.